Hola, què tal? Molt bon dijous. Ambient plenament hivernal, una altra vegada el que hem tingut a la Garrotxa. Unes temperatures mínimes que han baixat dels 0 graus i d'una forma àmplia. Fins als 7 graus sota zero, per exemple, a la vila que mostrem en aquesta imatge, a Mieres. Unes temperatures molt baixes, tot i que amb pocs núvols, com podem veure en aquesta fotografia del Melcior Badosa. Al llarg de la tarda tindrem algunes nuvolades, però el divendres bàsicament un temps calcat al del dijous. Bàsicament tranquil. Al matí amb molt pocs núvols, alguns de prims que s'aniran passejant pel cel, núvols un palet més gruixuts cap a la serralada de transversal, però el divendres al matí no esperem que hi hagi precipitacions. Al llarg de la tarda sí que apareixeran més núvols a la nostra comarca, divendres a la tarda, per tant, amb un cel una miqueta més variable, però també amb clarianes. Per tant, un cel del tot tapat no tindrem. Dels núvols que se'n formaran, com a molt, alguna gotellada cap a l'extrem sud de la comarca o alguna nevadeta, molt poca cosa, per sobre dels 700 metres. Un ambient encara ben fresquet al matí, amb gelades generals i contundents, 3-4 graus sota zero a la majoria de viles, 1 grau sota zero, fins i tot també a Besalú. I les temperatures màximes del divendres entre els 6 i els 9 graus, unes temperatures bastant uniformes, 8 graus serà la xifra que es repetirà a la majoria de viles pel que fa a aquestes temperatures màximes. A la resta de les comarques de Girona, divendres presidit pel sol, només alguns núvols que apareixeran a la tarda cap a les Guilleries, el Montseny, també la zona del Coll Sacabra, però com a molt amb quatre gotes mal comptades, quan més cap a la costa un temps més assolellat, al igual que a l'Alt Pirineu. Abans de previsió, que ens marca més aviat tranquil·litat, absència de precipitacions tant el dissabte com el diumenge i el dilluns, amb núvols que sí que es faran una mica més presents a finals del cap de setmana, però ja diem, de moment sense pluges i sense nevades, i amb unes temperatures que, sobretot el diumenge, es recuperaran una miqueta, tarda una mica més agradable, però atenció perquè les nits seguiran sent de ple hivern, temperatures ben sota zero a gran part de la Garrotxa. I temps variable, el que hem digut les últimes hores. Per exemple, ahir a Olot despertàvem amb núvols, després el cel va quedar més serè, aquest temps mig-mig que podem copsar en aquesta imatge del Felip Untoria des de la capital garrotxina. I per acabar, una imatge preciosa d'aquests flamencs, els aiguamolls de l'Empordà, també amb un temps que ha estat tranquil però ventós en aquest cas. Fotografia de la Cati Matas. Els propers dies els flamencs i tothom, de fet, passaran una mica de fred a les hores nocturnes.